No sé si us passarà a vosaltres el mateix camí, però d'aquí una estona veurem unes imatges d'un vídeo introductori de com han canviat les coses en el món del llibre en els últims 40 anys, des que celebrem la nit de l'edició. Encara que a algú li costi d'entendre i vegi el llibre com un objecte antic, que des que es va inventar l'impremta fins avui, amb prou feina, ha canviat, això no és veritat. Aquest meravellós objecte, que és el llibre i que defineix l'Institut d'Estudis Catalans com un conjunt de fulls escrits, plecs relligats, posats en l'ordre en què han de ser llegits, sobresurt per damunt de qualsevol altra eina de transmissió de coneixement. Som una finestra al món, ho sabem tots, no cal que us ho digui, però és que em surt de l'ànima. Hem sobreviscut més de 500 anys, hem donat accés a universos desconeguts, a viure altres vides, a ser un refugi per escapar de la llau de les pantalles i una de les millors eines per entendre el món en el que vivim. És un dels grans invents de la història de la humanitat, i això li agrada molt dir-ho al nostre estimat Gregorio Luri. És gairebé un invent equiparable al de la roda. Jorge Luis Borges deia també que tots els grans invents de la història de la humanitat són una extensió de les nostres capacitats físiques. I ell deia, el telèfon, per exemple, és una extensió de l'oïda. El telescopi o el microscopi és una extensió de la vista. I l'arada o l'espasa són una extensió del braç. Però el llibre és una altra cosa, deia Borges. El llibre és una extensió de la imaginació. Cada llibre, per dir-ho en llenguatge modern, més enllà dels plecs relligats impresos dels que parlàvem abans, el podríem definir com una start-up. Perquè ens entenguem, és un projecte de recent creació basat en la innovació i la tecnologia, amb un alt potencial de creixement i un model de negoci escalable. Això ens porta, sens dubte, a dir-vos que som un sector innovador, que som un sector modern, que tenim una capacitat per adaptar-nos als canvis que hi ha al nostre entorn i plenament identificats amb les darreres tendències tecnològiques. I amb una connotació especial perquè tots els que estem avui aquí hem triat aquest ofici per alguna cosa més que per guanyar-nos la vida, que també, però sobretot per fer propostes als nostres lectors per convidar-los a descobrir històries i continguts. Si hi ha una característica que ens uneix a tots és que som un sector agosarat, que no ens fan por els reptes, que sortim al món per entendre què passa i per vendre les nostres propostes, que no mirem a les noves tecnologies com si fossin un dimoniet amb banyes que ens ha de socarrimar tot el que hem construït fins ara. Al revés, la nostra és la història d'una indústria moderna, adaptada al segle XXI, àgil, amb poques barreres d'entrada. Penseu que en els últims 5 anys hi ha 70 noves editorials que s'han incorporat al gremi i que és capaç d'engrescar cada vegada més gent i a joves generacions. Aquesta jo diria que és la nostra gran fortalesa i de la que ens podem sentir més orgullosos com a editors. La capacitat que tenim per connectar amb una quantitat de lectors que era inimaginable ara fa poc més de 10 anys. Aquelles èpoques en què ens anàvem mirant l'estadística i vèiem com envellia la població de lectors i lectores i el públic jove el perdíem a partir dels 12 anys. Aquesta època ja l'hem deixat enrere. El gran aliat que hem tingut en la transformació del nostre sector ha estat saber aprofitar les oportunitats que ens han brindat les tecnologies, la intel·ligència artificial, les xarxes socials i la capacitat per treballar units com a sector. Res del que hem aconseguit ho hem fet sols. Seguim sent la primera indústria cultural amb diferència perquè hem sabut adonar-nos dels canvis que venien i hem sabut reconnectar amb la realitat. Una realitat canviant que demanava accés als llibres en qualsevol moment i a qualsevol hora, que demanava nous formats, tant en paper com en digital o als audiollibres, que demanaven noves històries i noves maneres de llegir-les. En els darrers anys s'ha rejuvenit de manera extraordinària la piràmide d'edat dels lectors i un dels grans secrets ha estat que ells mateixos han convertit la lectura en un plaer convertit i no en una activitat solitària i introspectiva. Les selfies compartides a les xarxes socials de les cobertes dels llibres, de les edicions especials amb els cantos tintats, dels dibuixos d'històries encisadores de monstres de fantasia, combinats amb literatura romàntica, ens ha portat a reconèixer i a reconnectar amb un públic que semblava que als 12 anys abandonava la lectura.
Doncs no, ara són els que més llegeixen. Llegeixen 10 punts per sobre que el promig de lectura. Sens dubte que avui veiem el futur amb molt més d'optimisme de com el vèiem ara fa 10 anys. Un futur que, insisteixo, l'hem construït entre tots. Aquesta junta directiva, que acaba el seu mandat ara, ha tingut el privilegi de treballar conjuntament amb els altres agents del sector, com els llibreters, els distribuïdors i els impressors. Gràcies també per acompanyar-nos aquí avui, Eric Del Arco, Alberto González i Joan Nogués, i també el nostre amic Miquel de Cegal, que ens acompanya cada any. I per ampliar la base dels lectors i perquè ningú es quedés enrere quan hem tingut problemes tan greus com els que van passar durant la pandèmia. La nostra unitat és la que ens ha permès ser uns interlocutors fiables davant de l'administració, com l'Ajuntament, la Generalitat i el Govern de l'Estat, amb els quals hem estat exigents en les demandes i generosos en la col·laboració per posar en marxa projectes comuns dels quals ens podem sentir molt orgullosos. L'explosió que ha viscut la Diada de Sant Jordi o la Setmana del Llibre en català després de la pandèmia, l'èxit dels salons del còmic i del manga, la presència internacional cada cop més intensa en les fires claus del sector, que ha tingut la seva màxima expressió amb el desembarcament de Barcelona a la Fira Internacional del Llibre de Guadalajara, ara fa poques setmanes, gràcies a la iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona i també del Departament de Cultura de la Generalitat. Això són clares mostres d'on podem arribar quan treballem conjuntament el sector privat i el sector públic amb objectius comuns. Gràcies a l'Ajuntament, la Generalitat i també al Govern central, perquè ja sembla que tenim el projecte de la Biblioteca Pública de Barcelona a la recta de sortida. I encara veurem més coses, perquè fruit d'aquesta cooperació amb les 3 administracions, Barcelona acollirà el 2028 el Congrés Mundial més important del llibre juvenil. No vull deixar passar l'oportunitat, però, ara que estem al voltant de Nadal, de fer una petita carta als Reis en un parell de temes que són per nosaltres de capital importància i que ho són també pel conjunt de la societat. Mireu, les grans plataformes tecnològiques inverteixen milers de milions d'euros i de dòlars cada any en màquines de processar dades, en ordinadors, en maquinària capaç de generar continguts artificials i, en canvi, no volen dedicar ni un euro a pagar els creadors dels continguts que els utilitzen per entrenar-se. Van a buscar-los a la xarxa, on els troben en versions piratejades i després en fan negoci amb la venda dels continguts processats per la pròpia intel·ligència artificial. I és més, la pròpia administració de l'Estat ha desenvolupat un programa d'intel·ligència artificial generativa propi que, per alimentar-lo, ha utilitzat obres sense permís i sense remuneració dels seus titulars. Ho estem treballant a través de Cedro per veure si podem aturar aquest despropòsit impulsat per la pròpia administració. Afortunadament, he de dir que tenim un gran aliat en aquesta lluita contra les pràctiques que ha impulsat el Ministeri de Transició Digital, que és el Ministeri de Cultura, que entén la nostra indignació i perplexitat davant d'aquest espoli. I l'altra és una defensa clara i rotunda de la necessitat de posar en marxa mesures que redueixin els pèssims índexs de comprensió lectora que ens situen a la cua dels països desenvolupats, de recuperar el llibre de continguts educatius com a eina professional per a l'aprenentatge a les escoles i que l'ensenyament de les humanitats ocupi el lloc que es mereix en el sistema educatiu. Les biblioteques i els bibliotecaris escolars d'aula, consellera, són imprescindibles per posar les bases del canvi que ha d'experimentar aquest país en matèria de comprensió lectora. Ens consta que les administracions en sou conscients, però al Pla Nacional del Llibre i la Lectura li costa avançar i esperem que si hi ha pressupostos per a la propera legislatura, aquesta sigui una prioritat clara del Govern, com la d'arribar al 2% del pressupost per cultura. M'agradaria acabar recordant que el gran motor de la nostra indústria és el llibre en paper, i que el preu únic del llibre és el gran pilar sobre el qual se sosté un ecosistema que té en les llibreries el punt de trobada preferit dels lectors. No ens hem de deixar perdre aquest extraordinari patrimoni que, juntament amb les biblioteques, són l'orgull d'aquest sector. Vull agrair finalment a tots els companys de la Junta Directiva del Gremi que m'han acompanyat durant aquests últims 4 anys i també els anteriors, sense els quals no hauríem aconseguit situar el Gremi i el sector on és avui. I agrair també la feina extraordinària d'en Pep Lafarga, el nostre gerent i secretari general, a qui coneixeu tots, i a tot l'equip del Gremi
que viuen els problemes de qualsevol de les vostres editorials com si fossin seus. Em refereixo a l'Empar Latorre, memòria viva de la història del gremi, implicada com si acabés de començar, la Sònia Martos, que l'hem vist créixer personal i professionalment, i la Inés Calomarde, que cada dia viu amb més intensitat el dia a dia del gremi, i en Xavi Carbonell, que ens assegura la feina de la Cambra del Llibre. Jo per ells avui demanaria un fort aplaudiment. I, sens dubte, agrair-vos la confiança a tots vosaltres i desitjar-vos que passeu una vetllada interessant. Felicitats a tots els premiats, bon Nadal i un feliç 2026.